mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquí comença la tercera temporada de Futbol Català, amb Marc Marvà. L'entrenador d'un equip de luxe on també presenta el directiu de l'Àtico, Jordi Montalvo. Produeix el jugador de l'Horta, Samu Omedes. A les xarxes, l'exportera de l'Europa, Mònica Aguilar. I sota els tres pals del programa, el gat que es converteix en tigre, Jordi Bracons. Benvinguts al nostre futbol. Benvinguts a Futbol Català, amb Marc Marvà. Ja tornem a estar molt dins, ja bateguen els... Hola a tots, com esteu? Benvinguts i benvingudes al podcast de Catalunya Ràdio de Futbol Català. Jordi Bracón, Jordi Montalvo, benvinguts, com esteu? Què tal, rei? Oye, feia dies que no estàveu els dos, perquè primer fallava un, fallava l'altre. No, jo ara fa molt que no fallo, és una cosa, aquest setmana passada vam tenir uns problemes laborals, però aquesta setmana no podíem fallar. Et van fotre fora? No, encara no, és sorprenent, però encara no. Esteu fent una cosa d'un tast de no sé què, no? Sí, és igual. Això ho podem tallar. Amb el Sanku també bé, no? Amb el Sanku bé, ha acabat temporada primera CAT. Molt bé. Passa que no s'ha acabat com s'havia d'acabar, ara hi ha hagut relleu a la banqueta i a veure què tal. A veure, primera catalana, no? I tu a nivell personal, una valoració en 10 segons? Jo, quan em renovin, estaré molt content. Oh! Sisplau, traiem el clip, sisplau. Val, primer Tenim una absència. Sí, cada setmana. Missatge del nostre productor i a l'espera que pugi Sant Andreu, jugador de primera catalana. En cas que pugi Sant Andreu, jugador de Superliga, Samu Omedes, el jugador de l'Horta, el nostre productor, que el tenim al llit. A veure, sisplau, un missatge de Samu. Bon dia, Marc. Què tal? No t'he dit res aquests dies perquè Ànim, Samu. estic fotudíssim d'angines. Mai va haver de vindre al metge Va enviar un àudio dient que no podia venir. d'urgències a casa perquè no em baixava la febre i ara estic una mica Estan perdint, Està plorant. Espero poder anar al programa, però no t'ho puc confirmar 100%. Vale? Confirma'm que ho tenim tot ok. Si el tio s'interessa pel Quin programa. tio Si més tenim professional, videotrucades o algo i intento gestionar. Jo faré el possible per anar-hi, però no t'ho puc assegurar. No pot ser. No, prou ja d'aquesta No, farsa. tots són Samu. Molt bé, tots són Samu. Molt professional. Prou d'aquesta farsa, o sigui, aquest tio està al llit, o sigui, està fotent un mojito i Està un mojito amb tota la gent de l'Horta i tirant-se el rotllo, moltes angines des de fa molts dies. Va, avui que parlem del Sabadell, tenim aquí, que també ens podríem posar de peu, un golejador com la copa d'un pino que es diu Vladis. Benvingut. Bones, què tal? Tu no faries aquests teatres per fallar un entreno, em sembla. No, que va. Soc d'aquells jugadors que crec que ha d'haver-hi una catàstrofe perquè falli un entreno. Ara, que prengui Samu, que prengui Samu. Em fa moltíssima il·lusió que estiguis aquí i per mi ets una de les revelacions del futbol català des de les categories de primera catalana, però que has fet un salt a primera federació i, per tant, moltes gràcies per venir, la veritat. Gràcies a vosaltres. És timidat, Sí que ho és, Els elogis, no. Després és una bèstia a part del camp, però... Sí, ja fa la pinta, dels típics que aquí molt tímid i després deus fotre unes hòsties com a... Sí. El veus accelerar allò quan roben pilota pràcticament en zona d'atac, de sobte comences a veure un cavall que comença a córrer per la creu alta i dius, passa-li, sisplau. Aquest qui és? Si no, arribarà a l'Olímpia, es passarà i tornarà a venir, o sigui que molt bé. Jaume Milà, benvingut. Hola, gràcies, Marc. És un plaer també que estiguis aquí perquè jo crec que a Sabadell, com a director tècnic, pots estar content de la temporada que s'ha signat, no? Sí, la veritat és que ens ha sortit tot bastant rodó. Primer amb tot el que és el futbol base i la cantera i sobretot també amb el primer equip, així que molt content. Perquè el primer equip, recordem, Bracons, va haver un moment que miraven cap a baix, no? Sí, va haver moments que patíem. De fet, el descens era una opció Just gairebé quan més parlem real. amb el Miqui, no crec? Crec que les setmanes que truquem al Miqui Lledó, Sí, crec que aquelles setmanes estan a un punt per sobre del descens, però que s'estaven jugant les castanyes i va ser quan va aconseguir revertir la situació. Sí, de fet, ara la classificació, ara qui miri la classificació del grup 2 de primera ref veurà que el Sabadell ha quedat desè i semblarà que avui aquí s'han salvat meritoriament i amb molt de relax, però realment hi ha un partit contra el... Falten dos. Falten dos, o sigui... Falten dos més encara. I hi ha un partit contra el Nàstic a casa que Palma 0-1, que
entres al descens i no sé si en 2 punts o així, i quedaven 6 setmanes o 5. Sí, és que jo crec que el problema que ha hagut també és que tots els equips hi havia molts equips ficats, per tant l'ascens ha estat molt car. Sí. Bueno, ha acabat baixant el Numancia. Clar, penseu que nosaltres, des que està el Miquel, han sigut 21 partits i s'han perdut 4. I tot i així has acabat crec que és a 3 punts al descens al final. Mira, ho tinc aquí. Sí, són 4 punts del descens. De fet, ha acabat 4. baixant el Numancia, que a la jornada 30 anava 7è. Sí, que I el Cornellà s'ha quedat allà també. Vull dir que al final ha sigut molt disputada i l'última jornada tenies 6-7 equips implicats allà per 2 places, que era tremendo. O sigui, anaves veient el flash score, portals d'aquests de resultats, i anaves dient, si és que cada minut està canviant. Vull dir que haver-se aconseguit salvar amb aquestes 2 setmanes de marge, si mires enrere i te'n vas al desembre, és una fita, no sé si històrica, perquè al final el Sabadell és un club que és molt més gran de la categoria on està actualment, però vull dir que en un camí de roses no ha sigut. Vladis, des de dintre, perquè tu, per la gent que no ho sàpiga, comences en el filial, a primera catalana, i has estat una mica a cavall, però vaja, al final de temporada has estat amb el primer equip. Com ho has viscut des de dintre? Bueno, al final jo crec que és una experiència, més que res, molt bona. Al final comences amb el primer catalana, que bueno, jo vaig començar pretemporada amb el primer equip, al final no acabo entrant, i després amb la substitució del míster, amb Miqui, que sí que, bueno, entenc que confia una mica més en mi, em truca i comença amb la dinàmica i al final doncs he acabat jugant i jugant bastant més del que jo em creia que jugaria, crec. Bueno, que creia jo i que creia tothom. 9 partits, 122 minuts i 2 gols, vull dir que i 2 gols amb un gol a la Nova Creu Alta també, d'aquells que no sé, que a vegades dius, en pretemporada te'l deuries imaginar, deuria haver un moment durant la temporada que se't deuria oblidar del cap, se't deuria treure, però va tornar a venir i va arribar, no? Bueno, sí, sobretot el dels gols molt emocionant. Aprova't al micro, que el Santi m'està fotent bronca, Vladis. Perdó. No, que el dels gols molt emocionant. Al final, o sigui, vols jugar... El que més vols és jugar, després, o sigui, que et donin oportunitats... Estem a la ràdio, però jo soc davanter, el que més vols és marcar, llavors. Sí, I llavors per marcar has de jugar. Depèn del davanter. És que clar, aquí ja veiem... És un soldat d'equip, diu que pensa en l'equip, no només en ell. Al final, sí, fotre els gols va ser magnífic. O sigui, al final vaig fotre un i, bueno, va ser un gol, però ja quan vaig marcar el segon ja va ser com... El primer no va ser perquè sí. Clar. O sigui, clar, ja demostres que només és... Bueno, potser he tingut sort. El següent partit que jugo, doncs, fico un altre. I això, doncs, també mola. Sí, i després també la xifra de 9 gols a primera catalana amb 17 partits, que jo crec que també molts partits, o no sé, no conec les setmanes com eren, però entrenes amb el primer equip, baixes amb el filial segurament... No és fàcil quan no estàs en dinàmica, tampoc. Deus fer dies de sessions dobles, no? Potser, o no sé si ho arribes a fer, però també deu ser difícil. Bueno, o sigui, no vam arribar a fer aquestes sessions dobles perquè la gran majoria de dies entrenava el primer equip, però bueno, o sigui, al final això de pujar, baixar, al principi és com desconcertant, perquè entrenes, vols entrar en primer equip, al final vas a jugar en filial, però bueno, al final són altibaixos i afrontar-ho el millor possible i quan tocava i quan no. I a nivell no emocional, sinó de gestió teva, una mica al final tots els que hem sigut o som mínimament futbolistes tens un cert ego personal que si tu et veus entrenant en primer equip, potser després baixar a jugar a primera catalana segons quin camp, a l'Olímpia val perquè te'l coneixes, però igual anar-te'n a un camp on et diran de tot, on la gent està molt a prop i que no és el mateix, vulguis que no en primera federació com primera catalana. No sé si tu això en algun moment t'ha costat o has pensat, hosti, què faig jo aquí, saps? Ho pots dir tranquil·lament, no passa res. Més que pensar en plan el que faig jo aquí, era la gestió emocional que has dit. Al començament va ser una mica difícil, perquè al final jo em veia dins, però cap de setmana el cap de setmana anàvem al filial. I o sigui, al final gestionar això mentalment és difícil, perquè com tu dius, et veus dins i de sobte vas amb el filial. Doncs no passa res, la setmana entreno encara millor. Sí, i un altre cop no. I doncs va ser... No us dic mentides, o sigui, va ser difícil. Però bueno, al final amb la família, amb tot, amb els... Bueno, que em donaven aquesta ajuda emocional també, la família, la meva parella, doncs ho vam superar i quan va arribar el moment del debut
es van alinear els astros, no? Va ser debutar, després també m'ho vaig currar i vaig entrar la següent setmana i doncs... I marques la següent setmana, no? No, o no, jo marco... No sé. Ja passen unes quantes. Passen 3 o 4. 3 o 4 jornades. 3 o 4. Sí, però al final és un exemple d'un jugador que realment has caigut de peu, perquè recordo estar a la Nova Creu Alta i surts a escalfar i la gent t'ovaciona com si fossis un tio que Ja porta... tenim penya de Vladis? Ja hi ha penya a Vladis? No sé, hi ha insights o... No, algú de l'entorn Es comenta, parlat. no? Es comenta. Però vull dir que hi ha hagut... Jo he escoltat ovacions de Vladis a la Nova Creu Alta i entenc que això al final tu t'ha de... Bueno, perquè a Sabadell sempre agrada que hi hagi gent que puja de la base, exacte. Sí. I al final Sabadell és el que tu has dit abans, és un club que ara mateix està a primera federació però que té una història més que centenària i d'haver jugat a primera divisió durant molts anys i d'haver estat a segona, i la gent al final és una afició de que tant li agrada el bon futbol com sobretot això també, cuidar la gent de casa, i al final sempre que hi ha gent que ve del filial, del juvenil, quan arriba al primer equip i les coses surten bé, se'ls mima amb una mica més de carinyo, no? De carinyo. Segueixes tenint contracte ara, tu? Fins quan tens contracte? Anem. Bueno, jo en teoria tinc contracte fins l'any vinent, però amb fitxa de filial. I s'ha parat alguna cosa ja de... Què diu el Jaume? Que jo no va dir, a veure, el club què? Què diu el club en tot això, Jaume? Ara mateix, amb el canvi de president, bueno... Sí, que es va anunciar... Sí, això ho estem gravant, però es va anunciar ahir. Sí, ara mateix, bueno, jo no sé res. O sigui, ara de moment estem tranquils, hem entrat en vacances i en el que penso ara és en disfrutar, que ara me'n vaig de viatge. Ah, sí? On vas? Me'n vaig a Punta Cana. Home! Hòstia, ara em cau millor. Són els jugadors que ens agraden. O sigui, pulserita, hotel... Però directe des d'aquí o no? Perquè ha vingut amb la seva parella, te'n vas directe... No, seria històric. Si pilla l'avió des d'aquí a Punta Cana... Si ve aquí amb el trolei... Jo m'aixeco i marxo. No, jo em fico dintre i a casa ja em poden esperar. No has de gravar el podcast. Arribaré una mica tard, No. Molt bé. I què t'han citat? Per començar pretemporada amb el filial o amb el primer equip? Què? Perdona. Què t'han citat? És a dir, el dia que t'han dit aquest dia tornem, què t'han dit? Els entrenaments del primer equip o els del filial? T'ho juro que no sé res. No saps res, Jaume Milà, que el Jaume està aquí esperant, no sap ni què dir. I trencaré, abans de parli, trencaré una llança, és el director tècnic més jove de primera federació, si no vaig equivocat. Sí. Home, sí, va ser molt difícil. Quants anys tens? 29. Clar, és que jo ho estava pensant, dic, aquest tio, director esportiu d'un equip de primera 29, federació. Sí, és més jove que tots anys. nosaltres. Sí. Jaume Milà, Això no calia, 23 Vladis. Mira, Jaume, si és que ens ha d'explicar moltes coses, però Tira el separador. tirem separador, Jaume, agafa aire, sisplau, que t'hem de preguntar moltes coses. Busca'ns a Twitter i Instagram, @futbolcat_ràdio. També ens trobaràs a Facebook i YouTube. M'he enamorat al supermercat, he trobat l'amor al lloc menys esperat. Aquí ens hem enamorat del futbol català des de fa anys. El juguem, el presidim i, sobretot, te l'expliquem. Futbol català, amb Marc Marvà. Doncs va, Jaume Milà, que has de dir a tot això, perquè estem aquí parlant de Vladis, però el club Ara. tindrà alguna cosa a dir. A veure, abans de res, Notícia, ara exclusiva! Exclusiva! molt hauria de canviar tot perquè Vladis no comencés la pretemporada amb el primer equip. Molt hauria de canviar. Ah, no! Ho acaba de celebrar també, Ho acaba de celebrar. Ara està mirant dates, hòstia, tornada a Punta Cana el 10 de juliol. Ojalà estigués tant de temps a Punta Cana. Ojalà. Per tant, això estem confirmant també Miqui Lladó, que seguirà com a Bueno, aviam, al entrenador. final jo crec que els números parlen per si sols, no? Ja us he dit abans, 21 partits, 4 derrotes, Sí. avançat a la taula classificatòria potser 7-8 posicions. 8 posicions. Sí. I l'equip ha jugat, jo crec que també ha jugat millor, ha sigut molt més sòlid defensivament, érem un equip que encaixava molt a la primera volta i hem sapigut adaptar els factors de rendiment per guanyar, no? Per tant, la línia jo crec que ha de ser continuista. Ara, la realitat és que és futbol, que la gent acaba contracte el 30 de juny, la gran majoria de la gent, dels treballadors que hi ha ara, jo també, i que és qüestió de que la Junta Directiva sentin cadascun de nosaltres i ens fiqui a parlar, no? I el tema del canvi de presidència,
que pugui entrar algun grup inversor nord-americà, bueno, que ja fa temps que està posant pasta i tal, això us afecta? Bueno, jo crec que el club sempre està obert a possibles vies d'ingrés de capital, bàsicament perquè sabeu que la primera federació és una categoria deficitària. Totalment. Per tant, o tens gent que fica pasta o no pots assumir el que val, no? Tant salaris de jugadors com tot el que envolta. L'Esteve, el president, l'Esteve Calzada, plega per un tema personal d'ell, és a dir, per un tema de no arribar. De l'Esteve, no com sabeu, el temps que li agradaria a la gestió. És el director comercial i de màrqueting del Manchester City o del grup City, sense ser, si no m'equivoco. Sí. I això comporta una responsabilitat i una feina. Em sembla que s'hi ha deixat uns quants diners també en el Sabadell. Sí, la part bona també, jo ara que estic aquí amb vosaltres, comentar-vos que és gent que ojalà hi hagués més al món del futbol, perquè és gent amb la que pots parlar, amb què prenen decisions de forma racional. Segurament en ninguna altra situació jo amb 29 anys estaria director esportiu al Sabadell. Totalment. I on valoren les coses que són més subjectives, no? Que són la feina i la manera que tens de fer. Per tant, en aquest sentit, jo supercontent de que continuï vinculat, perquè, com us deia, l'Esteve continua vinculat, perquè té un valor... És a dir, el que fa és seguirà sent accionista, de fet. Clar, és un accionista important del club, per tant, té els seus calés allà. Sí. I en aquest sentit, per repassar una mica la llista, tenim, per tant, Miqui Lladó, que els seus números l'avalen per poder seguir com a entrenador del primer equip, tot i que el 30 de juny seria cada contracte. Al filial hi havia Marc Nomen, Aquest sí que ha plegat. S'ha anunciat que no seguirà, per tant, hi ha una plaça aquí com a entrenador del filial, no? Sí, el Marc... Bueno, no sé si encara es pot comentar, però l'entrenador del filial hem decidit posar el Conrad Garcia, que és el que fins ara portava les últimes jornades al juvenil A de Divisió Honor i prèviament la primera volta al juvenil B de Lliga Nacional. I és la persona... Per tant, el club segueix amb la política d'apostar amb gent de casa com es va fer amb el Miqui Lladó. S'ha anat fent. Amb l'escala, no? Sí, la idea és aquesta, però bàsicament perquè entenen la manera de fer i ja seguim una línia de treball molt clara des de fa 4 anys. Per tant, fantàstic, no? Sí. Per tant, quedarà un lloc en el juvenil, no? En el juvenil divisió d'honor, a veure, veurem també. Aquí estem acabant de valorar, encara no sabem. I vull dir que tenen moltes ofertes, però no volen dir... Molts oferiments, molts que s'ofereixen també. Tu, Jaume, has obert la porta, tu has dit que acabes contracte i, per exemple, has dit que és molt difícil que Vladis no comenci per temporada amb el primer equip. Això vol dir que tu, el dia 1 de juliol, seguiràs vinculat al Sabadell? Això vol dir que el dia 31 de juny et podré dir si segueixo a l'1. El dia 31 de juny? Vaya violinista, tio. Et segueixo dient si sí o si no. Clar, però és que falta un mes, tampoc. Clar, no em puc mullar, no ho sé. Vull dir, clar, és que al Hi final ha una també... part que potser no depèn d'ell només. Sí, no, el que deies abans del Miqui, que els números l'avalen, jo entenc que al final, no perquè estiguis aquí ni per res, però al final també els números t'avalen i el fet de que aquesta temporada el primer equip, no només Vladis, sinó, si no vaig errat, Marc Vargas, David Estals i algun que altre jugador més de filial o juvenils hagi debutat i hagi estat en dinàmica, parlar de la bona feina que feu no només tu com a director tècnic, sinó tota l'estructura tècnica del Sabadell. Aleshores, entenc que, com parlaves de gent racional, o sigui, a la junta directiva del Sabadell, entenc que racionalment el més normal seria seguir, a no ser que vingui qualsevol cosa de fora. O sigui, aquí, vosaltres que feu el programa de futbol català sobretot, jo que vinc del futbol català i que ara sí que estic amb un equip més de federació espanyola o més professional, però només hi ha una solució perquè això comenci a funcionar. I la solució és que els clubs siguin autosuficients. Perquè el club sigui autosuficient necessites produir jugadors i després vendre'ls. I amb aquest capital reinvertir-lo. I per poder fer aquesta roda necessites, primer, tenir categories potents al futbol base, per tenir jugadors bons, després un departament de scouting que els porti i després una direcció esportiva que tingui, entre nosaltres, però els collons de ficar-los. De ficar-los, sí, perquè si els tens i no els fas jugar i després et marxen quan no arriben... Ja, perquè si no, hòstia, no, beco a este jugador o le pago 200 euros perquè juega en Juvenil División d'Honor, que tot això està molt bé, acaba l'any i no el fiques en pretemporada al primer equip o no el fiques com el Vladis a jugar, llavors no pots revaloritzar el futbolista i estàs sempre pendent de que vingui un supermagnate, un xino, un català o un empresari... O apostes del mes de gener perquè et salvin el cul a final de temporada. Sí, cobrant el triple del que cobraria normalment. I a part no generes identitat i la gent no ve perquè estimi el club. Jo, quan us deia el Vladis, potser al Vladis ara li poden sortir diverses propostes de la mateixa categoria
però al final segur que hi ha al final porta 4 o 5 anys al club, segur que Ja tens un sentiment. Clar, prioritza si té una proposta al Sabadell enfocar-se cap aquí, llavors, igual que hi ha molta gent, per tant hem d'anar una mica per aquí. T'ha arribat alguna proposta, Vladis? T'ha arribat alguna... No tinc ni idea. No T'ho ho juro, no ho saps. saps. Ho vaig parlar, mira, vaig estar parlant amb el meu repre i em diu, jo ara mateix estem tranquils, estigues de vacances, estigues tranquil i quan passin 2 setmanes o així ja començarem a parlar. Perfecte. Bueno, jo que tinc 10 anys més que tu és el pitjor que et poden dir. Estigues tranquil. No, t'ho juro. Quan tornis de vacances ja veuràs. No, que és broma. Saps què passa? Que la temporada ha sigut tan loca, per dir-ho d'alguna forma, que aquesta pau que tinc ara d'aixecar-me, que al final estàs madrugant per anar... Sí. Vas cada matí, no sé què. Ara parlarem de la teva situació personal, també. Estàs més tranquil. Ara estic en plan enfocat en res, que és el millor. En gaudir de vacances i desconnectar una miqueta i ja està. Perquè, Vladis, volia entrar aquí. Un detallet que Jordi Montalvo, que tu ets de Sabadell, clar. És que avui realment... Avui o sigui, a Montalvo és de Sabadell, Bracons, tens família i tot a dins del club. En Jaume Milà, Vladis, mare meva. Molt sabadellenc, això, avui. Sí, avui ens escoltarà gent de Terrassa. Anava a dir una cosa, hi ha un compte de Twitter que compta cada vegada les temporades que fa que el Sabadell no perd contra el Terrassa. Llavors, quan es va saber que el Terrassa no faria playoff descens a Primera Federació, va penjar un any més que el Terrassa no... Jo hi vaig anar a l'últim, crec. Sí? 2006, 2007. Doncs això, vull dir que... Però aquesta part en què... Vam anar caminant des de la Nova Creu Alta fins a l'Olímpic de Terrassa, que li dèiem al futbolín. Però hi ha aquesta part en la que ara els aficionats ho porto a l'Europa Sant Andreu, hi ha molts aficionats de l'Europa que volen que el Sant Andreu guanyi el playoff i pugi perquè torni a haver-hi el derbi. Vull dir que el derbi Sabadell-Terrassa seria... Jo t'he de dir que crec que hi ha més aficionats de l'Europa que no volen que el Sant... Que no? No. Sí, no ho sé. No, crec i sé que no. Que si pot estar tercera, millor. I si pot baixar també, no? No, això no ho sé, però aquests dies que hem anat fent cosetes i una mica xup-xup al Twitch i tal... El xup-xup de gràcia és que no. És que no. Vladis, escolta'm, però parlaves de la teva situació personal i el que també, a part d'haver compaginat filial i primer equip, també has compaginat la teva feina. Explica una mica aquí quina ha sigut la feina que has hagut de compaginar sumant a sobre els entrenaments de 2 equips i aquesta dinàmica. És que ha vingut la seva parella que riu, que veiem que riu. Sí, riu perquè al final... Bueno, jo crec que també per això, o sigui, jo treballo, perquè us sapigueu, a una pizzeria, ¿vale? Una pizzeria de Santa Perpètua, que, bueno, reparteixo pizzas. Sí. O sigui, jo sóc repartidor. I aquesta història jo crec que també, o sigui, això que dieu de que l'afició del Sabadell com m'ha estimat una mica més, també és per la meva història també, a lo millor d'aquest tipus... Perfil diferent, molt diferent del que és un futbolista. De treballador, de part de que entrena i juga, ara es té que anar a currar, s'ha d'anar a currar. Saps parlar bé, vull dir que a vegades també... Saps parlar d'algun futbolista? No, està bé, s'agraeix. No, sap parlar bé, s'agraeix. Hi ha futbolistes que no saben entrenar amb les frases, vull dir que no passa res. Mira't a tu. Però jo vaig fent punts, saps? Jo t'he vist entrar, ens hem saludat i... Com es diu la pizzeria? Ara. Pizza a punt. Pizza a punt. És una cadena, oi? És una cadena que hi ha, sí. Em cau lluny, de Santa Perpètua. Hi ha molts llocs. És una cadena que, per exemple, tenim la pizza Santa Perpètua, la Sant Andreu. O sigui, per exemple, Sant Andreu és... Sí, hi ha una tenda allà, saps? Hi ha una pizzeria allà. No, és un plaer anunciar el nou patrocinador de la temporada vinent, que és la pizza punta. Si cada dia que venim a gravar tenim unes quantes pizzas aquí... Home, que es portin pizzas. Hòstia, no estaria malament. No, ja les provarem. No les he provat. Si feu enviaments a Sabadell, les provarem i si no, ja em buscaré la... No, però, escolta'm, va haver-hi un partit del primer equip, que a sobre és el dia, no sé si és el dia que fas el teu primer gol, que arribes tard a la feina. Explica això, que sisplau, perquè és boníssim. Sí, bueno, al final, per sort, entre cometes, el meu jefe no estava. Doncs jo arribo a la pizzeria i m'estan mirant, en plan, l'hora, tal, no sé què, i jo venia de fer, perquè vam fer roda de premsa. O sigui, em van demanar que fes jo la roda de premsa i a més em vaig quedar una estona més. Què va passar? Que vaig arribar tard a la feina. I doncs em van dir, tu que arribes tard. No, ja ho sé, però, bueno, he fet roda de premsa, tal. Ja ens dona igual, posa't a currar. Vale. Ja està, i a currar. En aquell moment no t'entren ganes a tu de dir, aneu a cagar a la via. Que soc Vladis. Amb tot el carinyo del món i molt subtilment, però aneu a cagar. Vull dir, acabo de jugar a nivell professional a futbol, com perquè ara m'estiguis dient que arribo 15-20 minuts tard a la feina. Però quant tard vas fer? Una hora? No, què va ser? Sí, una hora. Una hora tard. Bueno, vas avisar. Bueno, sí, vam avisar. El que passa que
saps què passa? Que era un diumenge i el jefe els diumenges no va. Clar. Què passa? Que ha d'anar, o sigui, va anar perquè jo vaig arribar tard. I clar, vaig arribar, Vladis, que em dona igual, tio, que he vingut des de no sé on, em va dir, i jo, perdó. Jo l'entenc, I li vaig donar un cop, que he ficat el meu primer gol. Ja, m'alegro, però ara mateix em dona igual. Els gols no fan fitxes, no? Llavors, entenc que el teu objectiu principal de cara a l'any vinent és no tenir la necessitat de compaginar futbol i feina? És a dir, que el futbol sigui la teva feina? Bueno, això, aquí tenim el Ara, Jaume Milà. No, però sí, al final és... Reclama. Poder només dedicar-me a això i estar enfocat en això. O sigui, al final no ha sigut un problema juntar les dues coses, sí, però ojalà es pugui donar que només tingui que dedicar-me i enfocar-me professionalment al futbol. És el teu tercer any en el Sabadell? Quart, dèiem. Quart any. Bueno, però vaig fer un any a juvenil, o sigui que 5è. Són 5 anys, ja, en el Sabadell. I abans on havies estat, abans a Sabadell? Abans a Parets. A Parets, He fitxat Jaume Milà. Ah, sí? Jaume Milà? Jaume Milà amb un altre... Amb qui? O sigui, tu el fitxes quan tu estaves al Parets? No, jo era el primer any que entrava jo al Sabadell i vaig entrar d'entrenador juvenil A. Sí? El primer any perquè hi havia un tema ja polític, el futbol base o l'estructura d'acadèmia no estava vinculada directament al primer equip. Estava com jugar d'una empresa externa. Per tant, el club en si només gestionava primer equip, filial i juvenil A i el primer equip femení també. I amb aquell any jo entro a agafar el juvenil A amb l'objectiu de després fer un projecte de cantera quan el club, amb l'Esteve i la Junta actual, recuperava la gestió. El base. I va ser l'any que vam pujar a Lliga Nacional, de fet, i el Vladis el vam veure a Parets i el vam firmar. Per tant, et consideres el pare futbolístic de Vladis? No. El ojo clínico de Vladis. Vladis. M'agraden aquestes frases, Vladis, consideres que el Jaume Milà és el teu pare futbolístic? No. Si em treu contracte professional, sí. No, però és veritat que al final és el que parlàvem ara, has de tenir algú que tingui la valentia, els collons, com vulguis dir-ho, de dir, jo agafo un tio de Parets, me l'emporto a Sabadell i lluito perquè aquest tio no es quedi en filial, sinó que el primer equip digui toc, aquí estic, hi ha un camí. Bueno, aquí a part, nois... Són 5 anys. Bueno, és que és el que t'anava a dir. Aquí el problema també va ser que va haver-hi el Covid pel mig. Per tant, segona catalana, que és en el moment que nosaltres entrem on està el filial, va ser justament la categoria que no va competir. Que no va fer res. Se'n recordeu? Sí, no va competir, es va parar i no va tornar. 2 anys sense competir. I vam estar 2 anys, nosaltres vam estar 2 anys sense competir. Llavors teníem un filial allà, que justament després vam pujar Camp primers amb no sé quants punts. Teníem tot l'equip allà intentant aguantar-lo, perquè clar, tothom trucava als jugadors per anar a la primera catalana i ells no competien a segona. Llavors es van quedar i va ser fa un any, o sigui, l'any passat, que competeixen i pugen de sobres sols. Vull dir, van pujar no sé quants punts. I Jaume, una pregunta, això que segur que també interessa a la gent. Un equip de primera federació està obligat a tenir unes certes fitxes de X pressupost pels jugadors? Aviam, hi ha un salari mínim. És a dir, hi ha un salari mínim? El que passa és que aquest any jo crec que per la novetat de la temporada no s'ha controlat. Per tant, hi ha jugadors... Una cosa són els jugadors en fitxa filial. No, aquests no compten, òbviament. Que no hi compten. Correcte. Però després, si ets sub-23 o no ets sub-23 però tens fitxa a primer equip, hi ha un salari mínim que crec que eren... Hi havia algunes variants, però anaven sobre els 20.000 euros anuals. Ja crec que, no me'n recordo en funció de què era, en funció del número de jugadors que tenies se'n podien una mica menys. Si, per exemple, tenies un tercer porter, perquè imagino que comptabilitzen com que tens més fitxes per repartir. I hi havia alguna història més, però aquest any la veritat és que no està establert i crec que ningú equip... Tots s'han intentat moure per aquí, però ningú ho ha focalitzat del tot, jo crec. A veure, us deia abans que hi ha xup-xup de Penya Vladis. L'entorn del Sabadell sí que hi ha un entorn de culte. A la Rambla es comenta, ja. A la Rambla de Sabadell. Axel Torres, Padilla, Toni Padilla, Aleix Pariser... A tots els partits, o pràcticament tots els partits. En aquest establishment també hi ha un bon amic del programa, que és Carles Fiter, i que té un missatge per Vladis, sisplau. Hola, què tal? Soc el Carles Fiter i estic molt content perquè aquest any el Sabadell s'ha pogut salvar. No era fàcil, La cosa es complicava una miqueta, però finalment s'ha pogut fer. I gràcies, sobretot,
a rectificar en el mercat d'hivern. Es va fer una molt bona feina al mercat d'hivern amb fitxatges com el de Christian o el de porter Hortolà. Per tant, és important també la feina que va fer el Jaume en aquest mercat, que no és gens fàcil, quan has de fer a l'hivern. Però sobretot estic content perquè val la pena anar a la nova Creu Alta per veure jugadors com Staus o com Vladis. Sí senyor, el Sabadell ha de ser 11 Staus, 11 Vladis. Bueno, 5 Staus i 5 Vladis. Sí senyor, David Staus, nascut a Sabadell, brutal la feina d'aquest jugador, i Vladis. Valia la pena, només veure quan anava a escalfar, quan sortia, com la gent l'estima. Futbol català, nois, equips, clubs, apostar per gent de la casa, gent que val la pena. Vladis, grande, sí, som-hi, queda't, Staus, queda't, quedeu-ho. Sabadell, vamos! Grande. Hòstia, com li sap la vena hooligan. És el millor. Què, Vladis? Què hem de dir al poble? Què hem de dir al poble? Moltes gràcies. O sigui, al final són paraules que agraden i doncs molt emocionat, no? Que sí que és veritat això el que diu, que jo també quan surto a escalfar que la gent, o sigui, no ho fan amb ningú més, només ho fan amb mi, que surt, jo sempre que em fixava, sortia algú a escalfar i jo doncs, ostres, el peto, no sé què, sortia jo després i tot el món començava a aplaudir i jo com, gràcies, o sigui, no sé on estic, però gràcies, saps? Imposa molt la nova Creu Alta? El primer partit. El primer partit no vaig tenir aire, no vaig tenir res. O sigui, jo vaig entrar al camp, vaig fer així com una volta amb tota la gent, que és increïble. El tercer ja no, el tercer ja surts com si... Imagino que t'habitues, però el primer dia que trepitges la gespa perquè veus allà en plan... Sí, al final entrenes allà i bueno, doncs entrenes i no és el mateix, però quan ja surts a jugar un partit, que vaig al debut, va ser increïble. Sí. Que gran. Vladis, i també que Fité en nom d'aquest establishment del Sabadell. I l'ha mencionat el Jaume també. No. Però el menciona també perquè sap que controlen, Jaume, t'estem controlant, aquí també t'estem controlant. L'he faltat dir Jaume que té, també. Winston Bogarde. Uf, sí, avui... Sí. A veure. Avui què? Tira. Winston Bogarde, amb Jordi Bracons. El gat que es converteix en tigre. Què ens has portat? Home, doncs aprofitem avui que tenim tot un director tècnic al nostre estudi. Hi ha un futbolista que està en ple període de saber què serà del seu futur, per posar la lupa en un dels millors i pitjors moments d'aquests finals de temporada, reunions de renovació. Exercicis d'estira i arronsa que poden ser més o menys senzills i bonics, depenent sempre de com hagi anat la temporada. Així que comencem. Top 5 de reunió... Top 5. De renovacions, Sí. Vinga, som. Amb el número 5... Vinga, número 5. Les devolucions en calent. Aquells jugadors que fitxes a mitja temporada o directament pels últims partits de l'any esperant que t'ajudin i molt a salvar la temporada, aconseguir l'objectiu o simplement no acabar desè a primera catalana i, conseqüentment, que al mes de juny el teu cap pengi del pal més alt de l'entrada del municipal d'allà on juguis. Fitxatges que poden sortir bé, molt bé, o poden ser una merda seca com un piano de cua i que a les 2 setmanes t'aixeques preguntant-te a tu mateix per què pilotes li has pagat 1.500 euros al mes a un tros d'estafador com aquell. 1.500 euros, ojo, Són bastants, Arriba l'últim partit de l'any i pràcticament no el deixes ni posar un peu a l'altra banda de la tanca que separa la gespa del vestidor i ja li estàs donant la baixa i tens un amic de Desocupa i o Guàrdia Civil preparat per fotre-li una cosa com se li acudeixi i per protestar. levantar-li la taquilla perquè són els que no tornen la clau. Exacte, i que diu, tengo unes botes. I te la deixen tota la curada de fotos de la dona. Estic molt segur que la propera vegada que tu pensaràs 2 vegades abans de perpetrar tal dispendi de calés, estimat crac del mode FIFA, del mode carrera del FIFA. Ara, 4. Amb el 4 a l'esquena. A veure... Compro vocal i resolc. Són intents de renovació de jugadors que han fet una temporada pèssima, mediocre, han jugat entre poc i gens, i tot i això encara creuen que el renovaran l'any vinent. Tipus que es presenten a la reunió amb el míster i el director esportiu amb xancletes, camisa hawaiana i ulleres de sol com si fossin el cantant de Maroon 5 i amb actituds de concursant de la ruleta de la sort quan realment no té ni puta idea de quina frase hi ha al panell. I tot i així encara vol endur-se al pot. Típic individu que arriba al meeting y saluda así. A ver. Una foto, por favor. Bueno, ¿cómo están los máquinas? Lo primero de todo. Bien. ¿Me echáis bien? Todo bien. Venga, vamos a echar una fotillo, venga. Yo estoy bien. Entra així amb el míster i el director tècnic i té preparat aquell discurs de nois, estic segur que l'any que ve puc rendir molt més, la temporada vinent serà la de la meva consolidació, quan al davant el fet és que té 2 tipus que l'únic que estan desitjant és dir-li
fàcil, jo crec, com a director, No ha de ser fàcil. Només perquè estàs aguantant la xapa que t'està fotent el tio quan ja saps que el fotràs. Ja saps. Si el tio, no, l'any que ve puc prometre. L'any que ve no continuarem perquè volem un projecte diferent. O equips que han fet diferent. Superliga, o sigui, molts equips que li està passant, o parlo amb entrenadors que a l'equip ha fet Superliga i a aquell jugador li fa il·lusió fer Superliga. I li porta hasta els croissants cada dia a casa seva a l'entrenador per a veure si el renova, però ja sap que no. Sí, és de les situacions més complicades. Totes. Més caretes i tristor i aquestes coses. A veure. Míster i director tècnic que fa setmanes que tenen la teva baixa calenteta al calaix i tu encara vas demanant més minuts en partits de final de temporada escudant-te'n que l'any passat havies marcat 15 gols en una categoria inferior. Oblides, però, que enguany has semblat Marc Marvà a les 10 del matí jugant amb els seus crios després d'haver-se deixat la vida al pòdium del Sutton fins les 7 del matí. Amb el 3. Però encara vaig aguantar prou decentment aquell dia, Honor. Honor al Sabadell. El número 3 pel Tractat de Versalles. Perquè fins ara hem vist casos on estava clar que no hi hauria entesa entre les parts. Entrem ara en el pantà de les negociacions on tots dos bàndols volen l'armistici i un acord de pau com a mínim per un any més. És aleshores quan es produeixen reunions on es juga aquell joc d'estirar la corda d'una i altra banda i al mig hi ha punxes, foc o directament serps disposades a menjar-te. El futbolista, evidentment, vol guanyar uns eurets més per poder pagar-se els sopars postpartit i anar més al bingo a veure si treu un altre sobresou. I a l'altra banda, la part més catalana de totes, la del puny tancat, la que abans de deixar anar 100 euros de més s'ho mira 10 vegades i fa aquella ganyota de t'estic fent un favoràs quan en realitat a la caixa té per pagar-li el doble o el triple si ho demana. Parts condemnades a entendre's, on el punt mig està en el rendiment que hagi ofert el jugador, i és que és molt fàcil. Si és algú decent i normalet, amb què li paguis 50 o 150 euros més ja estarà content, però si és el cas de John Dillingers professionals de l'atracament, el més normal és que acabi rascant a la butxaca i donant explicacions al preci de per què l'any vinent tindrà una altra vegada Josu Rodríguez, cobrant 3.500 euros al mes i el juvenil que puja li pagarà en visibilitat. Des d'aquí una abraçada molt forta, Josu, vine quan vulguis al programa, t'esperem. Vaja, però... El número 2. Amb noms i cognoms, És el primer cop que dona nom i cognom, Sí, és que jo vull que vingui, perquè és un jugador que m'encantaria conèixer. I la manera que vingui és fotre-li un pal. Segur que reaccionarà. Entra bastant bé. Bueno, tu mateix. No, des d'aquí l'abraçada que ens l'estimem. Tros de jugador. Vinga, va. Pasado pisado. És aquell moment entre trist i tens quan tens un o més jugadors en plantilla que encara més o menys poden rendir, però objectivament és claríssim que ja ha arribat el moment de la retirada. Tu ho veus, però ells, els players, segueixen cabuts a jugar com a mínim un any més. Això vol dir, amic director esportiu, que si te'l quedes a l'equip li hauràs de seguir permetent que atraqui cada mes les arques del club, trobades on intentes suaument fer-li veure que el seu moment ja ha passat i que és l'hora de deixar pas a les noves generacions. Aquí no dius noms? Sí. I és que no ens caben els dits de les mans la quantitat de jugadors que veiem arrastrar-se literalment per un camp de futbol, fent veure que el futbol encara no l'ha abandonat i que al minut 25 ja no poden ni dir hola sense posar-se les mans als genolls i que se li escapi un PDT. Però encara s'escuden en que potser hi ha una falta a la frontal que podrien xutar. A oler también a otra cosa. No sé si lo notáis. ¡Huele a remontada! ¡Huele a remontada! Una abraçada molt forta a la gent de Ciutadans. Per resumir-ho gràficament, i ara mireu la pantalla, futbolistes... El descollonat no sap ni d'on cau. Futbolistes que... ja la nova Creu Alta. El que haurien d'estar fent realment és això. A veure... Per qui no ho vegi, és un senyor gran que deixa les crosses amb una boda i està ballant... Què li penges? Amb molta dignitat. Sí, potser és la bossa aquesta escrotal. Escrotal, no? Faria la pròstata. Sí, exacte. La pròstata, l'escrot és els collons. Sí, la bossa escrotal. Mira aquest tio, però què és això? No l'heu tret. El programa encara no entenc com sobreviu. En fi, a la nova Creu Alta en va veure un d'aquests fa relativament poc temps, que era capità a segona A i anava pràcticament amb cadira de rodes, ho jugava tot i que li passaven els rivals que semblaven Verstappen avançant un Minardi, i després va ser entrenador. Que difícil és saber dir adeu, però com sempre us dic, estimats, una retirada a temps és una victòria. I el número 1 és per... Després va ser entrenador? Estem parlant del mite Hidalgo? És una possibilitat. Tu has dit el nom, jo no.
Home, per favor. I el Gamoità amb Salafranca ara al filial de Sevilla. L'any que baixa el Sabadell de 2015 l'hauríeu d'haver vist. Tu el vas veure. Jo el vaig veure perquè, a més, tenia un amic que juga a la seva posició. Un mite com Antonio. No, un tros de jugador, però un odinoi. has de saber abandonar el futbol abans que el futbol t'abandoni. Tira el número 1, Baby Shower. Sí, tira. Baby Shower. No te'n fotis més al fangar. En fi, Baby Shower. Arribem al moment més extasiant de qualsevol director esportiu, mínimament decent d'aquest nostre futbol, o els dies en què negocies la renovació amb la nova estrelleta que ha sorgit sorprenentment de la cantera i ha caigut de peu al vestidor del primer equip. Baby Shark, home, grande. No voldria posar cap exemple concret, però té el que ha fet aquí el nostre amic Vladis. Jugadors que saps que tenen potencial i que el juvenil o el filial ho fan de conya en categories que sí, que estan bé, però que no saps si la moneda sortirà cara o creu quan el pugis a jugar amb els nens grans. La putada de que surti bé, clar, és que arriba el mes de juny i què passa? Que se'n van a Punta Cana molt tranquils. Sí, però clar, el preu ja no serà el de 300 euros al mes, 4 bosses de pipes i 2 Coca-Coles després dels partits. Ara el seu repre demanarà mínim el que cobri el jugador 14 del primer equip i si qualsevol ombra de dubte plana sobre la negociació, molt subtilment farà aparèixer sobre la taula un paperet on posi oferta doblant o triplicant l'actual sou del seu jugador d'un altre equip de la mateixa lliga. Ai, estimats, en aquell moment és quan tens un fill. És com quan tens un fill i saps que és un bandido però que al final és el teu fill i encara que l'hauries d'engegar a pastafang, el que dius és això. Què? Aneu cap a casa a prendre un got de llet calentona, si voleu, però no em feu perdre més temps. Clar, avui està sent estel·lar, el pots enviar a casa, però el que no pots fer és engegar-lo realment per la porta de sortida perquè i si acaba d'explotar? I si ve un Getafe de la vida i pots treure-li 200 o 250.000 euros per un jugador que fa 6 mesos s'estava pagant contra els defenses de l'Alpicat i el Llefià? Amics, si les parets de les sales on es negocien renovacions parlessin, tindríem històries dignes de 3 o 4 reality shows. Des d'aquí, ànims a tots els que hem de negociar el nostre futur les properes setmanes. Sort i encerts a totes les parts. Sort i encerts. Molt bé. Gespa artificial, vestidors petits i marcadors que no funcionen. Aquest és el futbol que ens estimem. Futbol català, amb Marc Marvà. Ara s'estava col·locant bracons amb no, l'hem Pisados, col·locat directament nosaltres, passado pisado. Clar, aquí fotem pals, dient cadira de rodes, un Minardi, no sé què, i tu què? Si no t'aixeques un pam de terra. Ara! Sí, però el Vall d'Orsala encara paro alguna. Llavors em penso que encara puc competir. El Vall d'Orsala, clar. Una cada 2 dies. No, Bracons es mereix una renovació a l'alçada, no? Sí. Tens ofertes? Sonen coses, però encara cap concreta, sí. Però de Sango o de fora de Sango? De dins i fora. Ja que el Sabadell no necessita tercer porter, doncs com a mínim alguna cosa. Aniries o no una temporada ja al primer equip a fer... No. A més, qui hi ha allà no aniria. A veure com... No perquè m'acabaria fotent de cops de puny amb el meu entrenador porter. Ja em sona algun. No, és que no... No t'interessa, eh? No t'interessa. Per temes familiars, no podem. Escolteu, Vladis, disfruta molt de les vacances, moltes gràcies per venir. T'ho has passat bé? Sí, molt bé. Puc fer un prec? Sí, home. Quan estiguis a Punta Cana, sisplau, envia'ns una foto des de la platja o la piscina i la pengem a les xarxes del programa. Fes-te un selfie, piscineta o, per favor... Com es diu la teva parella? Ona, doncs sisplau. Fem-li memòria. És que això ens fa molta il·lusió. I a més nosaltres estarem encara pringant. Aquí, un dia estaré aquí. I veurem la foto, la penjarem a les xarxes. I a poder ser amb algú fred a les mans. Sí, una pinya colada. Una aigua amb gel. Una aigua amb gel i llimona. Segur que és aigua. No, em sembla molt bé. És el més a prop que estaré de Punta Cana. Jo igual, per això és que segurament no podré fer vacances, per tant necessito moltes fotos de gent per voler assassinar-vos a tots. Perfecte. Jaume Milà, vas a República Dominicana, tu? Sí, jo us passaré una foto des de l'oficina. A 15 de juliol, a les 3 de la tarda. Que es vegi al paddock, no? Que es vegi al paddock de Sabadell. Intentant tancar algun jugador que vingui. No, de moment no. Jo crec que les vacances... Al setembre, amb el cas que continuï vinculat al club.
Està bé, el setembre és més barat, tot hi ha menys gent. Sí. Els que fem Plou aquestes més. vacances ens hem de consolar amb això. Plou més i aquestes coses. Sí. Us convenceu amb poca cosa. Escolteu, Jaume, moltes gràcies, moltes felicitats per la temporada i molta sort, a veure si pots seguir a Sabadell, que jo crec que més que merescut. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i ha sigut un plaer, com sempre. Vladis, moltes gràcies, sort, i jo crec que la xifra de 2 Saps a qui s'assembla la veu? Saps a qui s'assembla la veu? A qui? Ens fan fora. A Ignasi Sanabra. És una mica... Molt amic meu, Ignasi Sanabra. Home, teniu la mateixa veu, perdó, ja està. Ens anem. Adéu, visca el futbol català. Gràcies. Adéu. Cridant a casa, baixa, amor meu, baixa, amor meu, que ja ens tocava. Surt volant el tap del cava i tothom s'abraça a taula